aquest cop m'ha quedat perfecte. Segur que sí, no intriga gaire, escollir. És que qui es pot resistir el meu llobarro de sal amb un llitet de patata i poma? No és poma, que és ceba. I escolta'm, no et flipis, que jo el puc fer molt millor. No et dic que no, no et dic que no. Amb això vam ser molt ràpids, escollir. En canvi, per Setmana Santa... Va, aviam, Florència tampoc era un mal plan. És igual, si al final no hem anat enlloc. No hem pogut anar enlloc. Un moment, què fas? Per què comences abans d'hora? No vagis tan ràpid. Bon profit. Bon profit. Podem mirar d'anar-hi l'estiu, no? Ara que a Florència a l'estiu... Bueno, Florència és la Rambla, això no t'ho has ni de plantejar. Ja. Aquí tinc una foto de petit. A on? A Campanile, jo vaig anar amb els meus pares. Podríem repetir-la i anar-hi junts? Perquè tu creus que ens hi deixaran anar, l'estiu? No ho sé. Tu què et diu el cor? Ets tan tonto, per què et fiques així de cursi? Això està boníssim, Doncs espera't que avui encara ho puc ser molt més. Ui. Tachin! Bon Sant Jordi, amor. Oh, moltíssimes gràcies, carinyo. Hola. Em sembla que és el primer cop que em dius carinyo en 5 anys. No m'ho tinguis en compte. Escolta, em fa molt bona olor, d'on l'has tret? Oh, els paquis. Aquí sota, que m'ho feien bé de preu. Sí que pakistanès de proximitat, He buscat com he passat la botiga de la teva amiga, però no l'he trobada. Però que no saps que es van deixar. Van muntar la botiga juntament amb el seu nòvio i mira, han partit peres durant el confinament. Jolines. I tu què m'expliques? No gaire. Mira, la Marta ha fet un pastís de poma, la teva cosina que va tornar a caure amb el patinet, el Bernat i l'Àlex que van anar d'escalada en Ets secret... més tonto? Vull que em parlis de tu. No, doncs no gaire res, tampoc. Ah, mira, avui he vist el vídeo de Sant Jordi que ens vam fer l'any passat. Quin vídeo? D'aquests recuerdos que l'Instagram t'ensenya perquè recordis com eres de feliç. Sí, però no me'n recordo quin vídeo. Fa 1 any o 2, mira. No me'n recordo. Ah, però aquest no és el que et xafes la merda? Fa 2 anys, sí, mira, és ara. Vaig fer tant la pena. Uau, quina pudor! No sé com m'aguantes. Almenys vaig tenir sort tot l'any. Home, només faltaria, com a mínim. Sort de tenir-te. Tu què? No pots parar? Tinc aquí la cuina. Garnatxa del 2018, el que a tu t'agrada. Com te'n recordes, Sempre. Brindem. Salut. Salut. Per molts anys més. Sí. Boníssim. Boníssim. Laura, escolta'm bé perquè t'he de dir una cosa. Què? Escolta'm bé, Laura. Què? Escolta'm bé. Què? Vols que adoptem un gos? Què? No és broma, et vols casar amb mi? Què? Et vols casar amb mi? És que he estat donant voltes amb tot això del confinament i no ho sé, no tenia gaire clar, però penso que tot això és irrepetible. Tu i jo és irrepetible, no el confinament. Bueno, el confinament també, però que t'he trobat moltíssim a faltar. No sé, Laura, jo t'estimo moltíssim i jo em vull casar amb tu. Què hi dius? Laura? Laura? Foti.